la de l'estat espanyol i Catalunya, que, com ja sabeu, és la d'un matrimoni mal avingut. Aquesta parella ha estat molts anys convivint i malvivint, i ara ja no poden seguir així. Catalunya ja no desitja continuar amb aquesta relació sense futur i ha pres una decisió que ja no té tornada enrere. Ella és una persona treballadora, responsable, estalviadora, comprensiva i sobretot preocupada pel futur dels seus fills i filles. Està cansada de treballar tot el dia, de ser el pal de paller de casa seva i d'ocupar-se tota sola de la família. I ell, en lloc de fer-li costat, encara li retreu que no el cuidi prou i l'humilia davant dels seus amics. L'obliga a donar-li gairebé tots els diners que guanya i se'ls gasta en coses inútils i sense sentit. Però com que encara no en té prou, també demana préstecs als amics, que després no pot tornar. Per això ella ja fa temps que el va avisant, que les coses no funcionen, que ha de ser tot diferent i que s'han de respectar, però no li en fa cas. L'estat espanyol creu que sense ella no serà res. I Catalunya, cansada de tot plegat, la tarda de l'11 de setembre del 2012, ben decidida es plantà al seu davant i li digué prou, i li demanà el divorci. Normalment les parelles se separen de mutu acord, negociant de manera pacífica i responsable les condicions del divorci. Però ell es mostra poc dialogant i no vol la separació, perquè és egoista. I només pensa en tot el que perdrà si Catalunya marxa. Es va posar nerviós, és un macho ibérico, i aquest estat espanyol actua amb les mateixes 3 fases que ho faria un home masclista que maltracta la seva dona. I us posaré els exemples. La primera fase, la negació. Tu no marxaràs. L'home està tens, molest, alterat, demostra menyspreu i negació. Felipe González. No habrá independencia en ningún territorio de España. Aznar. Nadie va a romper España. Segona fase, l'agressió. Aquí augmenta la tensió, les humiliacions, les amenaces. Alicia Sánchez Camacho, com a exemple, no? Diu que es faran fora de la Unió Europea, que els pagesos no cobrareu la PAC, que els pensionistes no cobraran les pensions, que el catalanitzareu els cognoms, etc. L'Aleix Vidal Quadras, ara Aleix Vidal Quadras, que diu que Catalunya és una colònia d'Espanya i, per tant, si convé, intervindrà la Guàrdia Civil. 2 exmilitars també han demanat que entrin l'exèrcit si fa falta per garantir la unitat d'Espanya. I a banda, a pel nostre cel, cada quan sobrevolen avions de l'exèrcit, que no sabem ben bé què fan. Tercera i última fase, el penediment. Es mostra conciliador, vol recuperar la relació i diu, he canviat. Què ens diu Rajoy? Vol dialogar amb Catalunya ara, vol escoltar-la. Moltes coses ens uneixen, com la història i els sentiments. Però l'estat espanyol no compleix els seus compromisos. Sempre ha maltractat la nostra llengua, la nostra cultura, el nostre estat del benestar i la nostra economia. Això no canviarà mai. La nostra mare, Catalunya, vol, com totes les bones mares, que nosaltres, els seus fills i filles del Pirineu, de Lleida i de les altres terres, gaudim d'un futur pròsper i amb igualtat d'oportunitats. Que tinguem uns estudis i una formació de qualitat. Que no haguem de marxar a un país millor perquè el nostre ara no té futur. Que si estem malalts, tinguem la seguretat de tenir una bona atenció mèdica. Que si ens movem pel territori ho fem amb unes bones comunicacions, amb comoditat i sense que perilli la nostra vida. Que puguem rebre moltes visites de la nostra família d'Europa i d'arreu del món i que siguem forts territorialment i ens ajudem com a bons germans. I ella sap que si marxa i el deixa definitivament, tindrem molts més recursos, viurem molt millor i serem molt més feliços. Nosaltres, els seus fills i filles, li farem costat, acompanyant-la, i se'n sortirà, perquè quan les dones deixen de tenir por, es planten, denuncien i marxen, és quan han pogut veritablement fer el seu camí de llibertat. I ara toca a tu, Catalunya, fer-lo, Mare, t'imagines la vida sense ell? S'ha acabat la por, s'ha acabat el patiment dels teus fills, començarem una vida millor, mare. Germanes i germans, sabeu quin és el dia que Catalunya farà el primer pas? Agafarà les maletes, tancarà la porta i marxarà cap a la nova vida, plena d'il·lusió i esperança? Doncs no podia haver triat un dia millor. Serà el proper diumenge, 25 de novembre, que és el Dia Internacional contra la Violència vers les Dones. Dia de profund rebuig a la violència masclista, dedicat a aquelles dones que, per desgràcia, ja no poden explicar. I també dia de sentiment i de solidaritat per les que han patit i continuen patint agressions. Aquest 25 de novembre
i els que vindran, a Catalunya li caldrà tota la nostra força per trencar les cadenes que ara ens immobilitzen i no ens deixen tirar endavant. I nosaltres som gent ferma i sabem el que ens convé. L'acompanyarem i l'animarem cap a aquest procés d'independència, perquè només així podrem ser lliures per decidir com volem viure. Penseu que només nosaltres, fills i filles de la nostra terra, som responsables del nostre futur. Per això, si som gent valenta i decidida, entre tots i totes ho aconseguirem. Moltes gràcies.